Doncs bon dia a tothom, gràcies per la vostra assistència. Avui realitzem el primer acte de la tercera Fira d'Economia Social i Solidària que fem a Montornès del Vallès. Bé, els actes de la Fira es realitzaran de manera telemàtica i serà gravat. Aquesta Fira està organitzada l'ha organitzat el grup impulsor de l'Ajuntament i aquest grup impulsor d'Economia Social i Solidària participen persones tècniques de l'Ajuntament i persones polítiques també. Aquesta primera activitat de la Fira serà una ponència que realitzarà Ivan Miró, que Ivan Miró és sociòleg i activista i cooperativista de la llibreria La Ciutat Invisible i de la projecte La Comuna. Jo, com a moderadora de l'acte d'avui, passaré a explicar breument 4 coses i donaré la paraula després al Jordi Delgado, que és el regidor de l'àrea de les persones que esteu assistint a l'acte, que us heu escrit, que estigueu amb els micros apagats i amb els micros silenciats i amb la pantalla encesa perquè us puguem veure, amb el vostre nom per si us hem de dirigir amb el vostre nom perquè puguem veure per si us hem de donar la paraula en algun moment. Disposeu d'un xat, les persones que disposeu d'un xat, en aquest xat podeu fer les consultes que considereu relacionades amb l'activitat i el personal tècnic que hi ha us respondrà a aquestes consultes. Al finalitzar la ponència, el procediment serà, passaré la paraula al Jordi Delgado presentarà Ivan Miró farà la seva ponència i després podreu respondre. Si teniu consultes o preguntes a fer, us demanem que aixequeu la mà virtual a través del xat, podeu fer i llavors el personal tècnic us passarà la paraula, podeu desconnectar el micro i podeu fer les preguntes que considereu seran respostes. Jo ja, sense més, passo la paraula a Jordi Delgado, que és el regidor, com deia, de l'àrea social d'aquí de l'Ajuntament de Montornès. Gràcies, Rosa. Espero que em sentiu bé. Espero que també tots i totes estigueu bé allà on estigueu, els que esteu a l'Ajuntament, els que esteu a casa, els que estigueu en altres administracions també que us hagueu unit en aquesta sessió. Com bé deia la Rosa, és la sessió inaugural o la primera activitat de la Fira d'Economia Social i Solidària que venim fent a Montornès des de fa ja 3 anys amb l'objectiu d'impulsar aquest model econòmic en el nostre municipi, d'arrelar-lo, de capil·laritzar-lo a tot allò que fem com a Ajuntament, en tot allò en el que intervenim com a acció comunitària. I, per tant, per nosaltres, malgrat aquesta situació de pandèmia i de virtualitat en la que ens trobem, vam pensar que no podíem deixar de passar l'oportunitat, encara que fos mitjançant les noves eines telemàtiques, mantenir un mínim d'activitats i de presència i de reflexió sobre aquestes qüestions i, sobretot, d'encetar debats que ens portin cap a nous plans de treball en el futur més immediat, de cara a l'any vinent i als propers anys de mandat. Sempre ja portem... El primer any la Fira va ser una mica més oberta, més de carrer, sobretot era un 1.0, molt de contacte, de relació entre entitats. I vam voler fer un petit tastet de diferents iniciatives d'economia social, però des de ja fa l'any passat i aquest ens anem focalitzant en aspectes més concrets. I, a més, també incloem una particularitat que és el tipus de xerrada d'avui. Sempre convidem, en aquest cas avui, hem convidat a l'Ivan Miró. Encantat de saludar-te, Ivan. Ara de seguida presento una mica qui ets i d'on vens i després ja entrem amb la teva ponència, però precisament l'Ivan avui ens ve a fer una d'aquestes ponències que ens permet obrir un parèntesis avui d'una horeta i mitja per poder pensar, reflexionar sobre el dia a dia, sobre com intervenim en la nostra comunitat i, per tant, sempre està bé que gent que ve d'altres realitats però que té un bagatge i una experiència ens permet fer aquests aprenentatges i incorporar el bo i millor del que cada ponent ens explica. L'Ivan Miró, com plantejava la Rosa,
Ell és cooperativista, és membre de la Ciutat Invisible, que és una cooperativa autogestionària que té dos grans projectes, un que és la llibreria en si i l'altre és la qüestió vinculada amb el tèxtil, amb la fabricació o confecció i disseny de peces de roba, samarretes, etc. Però a més forma part de la comuna i per tant són aquests projectes arrelats, entenc, al barri de Sants, on teniu una presència molt important, arrelats a un barri, a un territori, a una realitat de Barcelona que és tan gran, tan diversa i que una mica ha perdut les essències de barri, però precisament aquest tipus de projectes són els que mantenen les essències de barri. Precisament són projectes com els que tenim a Can Batlló, com els que podeu tenir vosaltres també amb la Ciutat Invisible, que ens donen aquesta realitat de proximitat en el barri, de construcció i de transformació social, que en definitiva una mica és el que busca l'economia social i solidària. Altres maneres de fer les coses, altres maneres de veure les coses i altres maneres de concebre el que nosaltres entenem com per municipi o municipalitat. Posar un bé comú, posar recursos a l'abast de tothom i sobretot fer que també siguin barris i ciutats més justes i més sostenibles en molts aspectes. Crec que l'Ivan més o menys el que ens ve a parlar és aquesta mirada, aquests esbossos de com l'economia social pot entrar i arrelar als barris i a les ciutats i a partir d'aquí jo et deixo una mica la paraula perquè tu mateix t'acabis d'introduir i a presentar la teva ponència. Així que moltes gràcies, Ivan, i benvingut. Bé, doncs bon dia, gràcies a totes i a tots. En primer lloc, agrair que m'hagueu convidat a la tercera fira de l'Economia Social i Solidària de Montornès. Agrair-vos també la feina que esteu fent a l'Ajuntament, a tots els serveis tècnics i polítics del municipi, perquè 3 anys de fira ja denota una certa experiència, un bagatge, i també que disposeu d'un pla de treball de l'economia social i solidària, que formeu part de la xarxa de municipis de l'economia social i solidària de Catalunya, ja indica aquest compromís pràctic, no només teòric, que en els compromisos teòrics molta gent sovint s'hi apunta, però el que és complicat és desenvolupar plans de treball concrets i en aquest sentit també felicitar-vos perquè esteu col·laborant amb l'Ateneu Cooperatiu del Vallès Oriental, que són uns dispositius molt interessants perquè estan fent economia de proximitat, estan fent dinamització econòmica a nivell local i comarcal i també estan esdevenint una mena d'institucionalitat público-cooperativa per promoure una altra economia. I, per tant, aquestes aliances entre el municipalisme, els ateneus cooperatius i les iniciatives del territori d'economia social i solidària em sembla que és una de les claus importants per fer un altre tipus d'economia als nostres municipis i comarques. I, per tant, gràcies. Alegria que hi hagi molta gent també avui connectada. Això demostra que també aquest enxarxament és important i també alegria de trobar cares conegudes i estimades i de gent que està treballant picant pedra perquè canviï la situació. En segon lloc, també incidir, posar l'accent en que segurament avui és més necessari que mai parlar de la necessitat d'un nou model econòmic, de la necessitat d'un nou model productiu, d'un nou model reproductiu. Vivim en un context molt complicat per les persones, pel teixit econòmic, que ens ha de fer reflexionar, ens ha de fer pensar en que aquests canvis són necessaris. I, per tant, aquesta reflexió que el Jordi apuntava al voltant de quins models econòmics poden estar més orientats a les persones i a les necessitats socials, econòmiques i culturals actuals, em sembla fonamental. I, per tant, és un moment per fer una reflexió social de calat i impulsar canvis en els nostres models econòmics i socials. Jo crec que la pandèmia, i tots i totes en som conscients, ha posat d'evidència moltes febleses del nostre model econòmic, ha posat de relleu la fragilitat d'un model econòmic que està orientat a l'acumulació privada de capital i que, en canvi, normalment desestima
quines són les condicions de vida de les persones. Avui llegíem que Endesa ha tingut 1.500 milions d'euros de benefici aquest any, un 75% més que l'any anterior, i en canvi ens trobem que fan falta recursos per tot arreu per afrontar la greu crisi sanitària, social i econòmica. Per tant, aquest exemple jo crec que posa de relleu en quin model econòmic vivim i posa de relleu que hi ha un model que promou l'acumulació privada de capital per sobre de les persones i en aquest sentit hem de transformar aquesta situació. Més a nivell concret, la pandèmia també ha posat de relleu la fragilitat d'un model productiu català que és molt poc resilient a la crisi sanitària i que amplifica i multiplica la crisi social i econòmica. Hem tingut anys on s'ha promogut sectors d'activitat que avui es demostren que tenen un impacte ambiental i social negatiu i que no són resilients a la situació. El turisme, la construcció, l'automòbil, són sectors productius normalment molt orientats al capital global que ara mateix no aporten solucions a la crisi. I, per tant, tenim un model productiu que s'ha orientat com una piràmide invertida al que realment avui en dia trobem que és necessari. S'ha parlat molt de quins treballs són socialment necessaris en aquesta crisi, els sectors essencials, i paradoxalment ens trobem que aquests sectors essencials són els que estan en una escala més baixa del nostre model productiu, tant a nivell salarial, a nivell de precarització. Hem vist com són fonamentals les persones que treballen en el sector sociosanitari, la gent que està atenent el petit comerç, la gent que està fent logística, distribució, les persones que estan treballant en el sector educatiu, en el sector de les cures. Per tant, paradoxalment, és significatiu que aquests sectors socialment necessaris, aquests sectors essencials, aquests sectors, com diu la Maya Pérez Orozco, els treballs socialment necessaris per a la reproducció de la vida, paradoxalment són els que estan més precaritzats, més invisibilitzats i menys reconeguts socialment, tant a nivell salarial com a nivell de reconeixement de drets. Per tant, tenim un model productiu que s'ha orientat d'una forma totalment inversa, és una piràmide invertida. Per altra banda, crec que la pandèmia també ha evidenciat les conseqüències d'unes polítiques neoliberals en determinats sectors, les privatitzacions de la sanitat, de tot el sector sociosanitari, també han agreujat, han convertit una crisi mèdica en una crisi sanitària, social. Per tant, també som conscients que el model de privatitzacions de la sanitat també ha fet que tinguem un model productiu molt poc resilient en aquesta crisi actual. Hi ha altres elements també que agreugen la situació, com és tota la qüestió de la crisi residencial. Tenim un model productiu on la construcció i l'immobiliari ha estat un motor de creixement i, en canvi, no ha sabut o no ha volgut fer front a les necessitats d'habitatge i als drets residencials de la població. I, per tant, també és un model productiu que ha demostrat no estar orientat a la utilitat social, el model basat en la construcció, el mateix amb el turisme. També veiem en aquest context la gran debilitat d'un model productiu orientat amb una fracturació total de la classe treballadora, els autònoms, milers d'autònoms que ara mateix es troben amb una dificultat d'articular respostes col·lectives en aquesta crisi i que són una de les baules més febles també d'aquest moment actual. O totes les persones sense papers que no tenen dret a accedir ni tan sols a les ajudes que s'estan donant a nivell públic. I, per tant, això ens dibuixa un panorama on la crisi no deixa d'aguditzar unes crisis econòmiques i socials que ja estaven latents i, d'alguna forma, manifesta que el model productiu i reproductiu hegemònic, el model econòmic actual, està en el fons d'aquest agreujament de la crisi social i econòmica. Per tant, penso que estem en un moment en què hem de reflexionar profundament, com dèiem, intentar impulsar un altre model econòmic que no estigui tan centrat en el mercat capitalista global, sinó que d'alguna manera
coordini i posi en primer terme altres institucions socials que estan molt més orientades al bé comú i a l'interès general. Penso que, en aquest sentit, l'economia pública ha demostrat un paper fonamental per fer front a la crisi sanitària i, per tant, també ha de jugar un paper fonamental en la reconstrucció econòmica post-coronavirus. L'economia social i solidària, en segon lloc, com veurem després, també és un àmbit socioeconòmic orientat al bé comú, orientat a satisfer necessitats socials per sobre del lucre, per tant, ha de formar part d'aquest nou model econòmic. També l'economia local. Jo crec que hem de diferenciar entre un capitalisme global i unes empreses petites i mitjanes d'un teixit local que poden estar ben orientades cap a la responsabilitat social, ambiental i laboral i el compromís local. Per tant, el teixit socioeconòmic d'autònoms, petites empreses a nivell municipal també ha de ser partícip d'aquest canvi d'orientació. I, evidentment, també el que hem anat anomenant economies comunitàries o l'economia feminista i de les cures o l'economia ecològica. Per tant, tots aquests sectors de l'economia han de formar part d'un nou model econòmic i de centrar el mercat capitalista del centre d'aquestes polítiques econòmiques. Si voleu, després hi tornarem. És cert que em demanàveu que la xerrada d'avui l'orientés, però, a com podem fer aquesta transició, com podem democratitzar aquestes polítiques econòmiques a nivell local, a nivell municipal. En primer lloc, crec que s'ha d'assenyalar que, en general, en els municipis catalans, totes les polítiques de desenvolupament econòmic hegemòniques que s'han fet en els darrers anys, en les darreres dècades, han estat orientades precisament per aquest model de desenvolupament econòmic capitalista. Tenim Barcelona una mica com el referent de model econòmic. Molts municipis catalans s'inspiren a les polítiques econòmiques barcelonines i aquí ens trobem que aquesta economia urbana ha estat molt orientada amb el que es diu la concertació público-privada, per exemple, que no deixa de ser sinó aquesta orquestració de recursos públics perquè grans operadors del capital privat n'extreguin plusvàlues privades, en el cas dels recursos bàsics, en el cas dels serveis externalitzats en l'àmbit de les cures o del sociosanitari, en el cas de models de desenvolupament urbanístic o del teixit empresarial, l'economia urbana dels nostres municipis s'ha orientat molt a satisfer moltes vegades grans multinacionals i molt poques a pensar el que era una economia local més democràtica. També s'ha basat en els motors de creixement, que dèiem, el turisme, la construcció, l'automobilisme, la marca de ciutat. Hi ha uns certs elements de fons que han dibuixat un model econòmic urbà que el que ha fomentat és l'apropiació capitalista de l'economia urbana. Pensem en el paper que estan jugant els fons d'inversió a nivell del que és les polítiques de sòl, i això també ha generat unes contrapartides socials. Les desigualtats socioeconòmiques han anat creixent, però també les desigualtats espaials. Els barris més pobres tenen índexs de salut diferents als barris més rics. Els desnonaments són una constant en la geografia de les nostres ciutats i també elements com la pobresa energètica. Se'm fa impensablement dolorós que Endesa tingui 1.500 milions de beneficis i, en canvi, hi hagi gent que no sap com afrontarà l'hivern perquè parlem de pobresa energètica. Per tant, aquest model de l'economia urbana basada en un model de desenvolupament econòmic capitalista ha generat una agudització de les desigualtats socials i econòmiques. A mi m'agrada pensar penso que l'economia capitalista entén les nostres ciutats com si fossin empreses mercantils. És a dir, que la propietat dels mitjans d'existència, el sòl, els recursos bàsics, són de propietat privada. La governança d'aquesta economia urbana funciona com les mercantils, les empreses mercantils, és a dir, qui té capital té més dret polític de vot, i també hi ha una privatització dels excedents, hi ha una privatització d'una riquesa social que hem creat entre tots i totes. Les persones als municipis fem activitat econòmica a tothom, treballem o no treballem formalment, consumim, paguem impostos i, en canvi,
es dona molt sovint aquesta privatització d'una riquesa social. Per contra, crec que s'ha de pensar més els municipis o les ciutats com si fossin cooperatives, és a dir, la propietat d'aquests mitjans d'existència ha de ser cada vegada més col·lectiva, la gestió i participació dels ciutadans i ciutadanes també s'ha de fer no en funció del capital, no en funció de la riquesa que tenen cada un, sinó en funció d'una persona, un vot. Per tant, les persones han de participar de quina economia fem en els nostres municipis i, en tercer lloc, els excedents de l'activitat econòmica de les nostres ciutats també han de ser socialitzats. Jo crec que ara mateix, en un context de pandèmia global i de crisi sanitària, l'ànim de lucre hauria d'estar prohibit o limitat, perquè tots els excedents socials s'han de destinar a fer front a l'emergència social i sanitària. Per tant, les ciutats també han de funcionar com funcionen les iniciatives de l'economia social i solidària. Propietat col·lectiva, gestió democràtica, socialització dels excedents. Dit això, quins elements tenim avui o estem veient que d'alguna forma poden contribuir a aquestes altres economies urbanes més democràtiques, aquestes economies més cooperatives? I jo crec que hi ha diferents elements que penso que s'han de ressaltar, perquè la pandèmia ha evidenciat aspectes negatius, com deia, la fragilitat del nostre model econòmic i productiu, però també hi ha diferents senyals interessants que poden inspirar un canvi. El primer és que en els barris populars de les nostres ciutats, municipis, localitats, hi ha hagut moltes pràctiques de solidaritat social, moltes xarxes comunitàries que s'han articulat, sobretot en barris populars, en barris amb molta presència migrant, en barris obrers, en barris amb fortes necessitats socials. Hi ha hagut moltes xarxes de suport mutu que han generat bancs de recursos autogestionats, que han distribuït aliments, que han obert espais de cura comunitària, que han practicat una solidaritat social fins i tot entre sectors que no estan reconeguts per l'Estat i que, per tant, no poden accedir a les prestacions socials que ara mateix es produeixen, com la població migrant dels nostres barris. Per tant, hi ha un element que crec que és interessant a destacar. Hi ha una solidaritat social a la base i hi ha formes d'una economia comunitària i popular emergent que potser és molt embrionària, potser és molt poc formalitzada, però que penso que ha de ser reconeguda, ha de ser recolzada, ha de ser estimulada. Els municipis han de donar suport a aquestes iniciatives, han de facilitar locals, han de facilitar acompanyament, perquè això també són llavors d'una altra economia. L'economia social i solidària és posar l'ètica a dins de l'economia i les xarxes comunitàries, si han sigut alguna cosa, és que han sigut profundament ètics. Mentre el capital global no ha donat respostes a les necessitats i a l'emergència, les xarxes comunitàries ho han fet. Per tant, penso que és un element important que ha emergit també, segurament, donant continuïtat a tasques com els sindicats d'habitatge o els grups feministes o els moviments socials, però han tingut una dimensió d'economia comunitària que em sembla que és una novetat i em penso que és important de destacar. En segon lloc, evidentment, crec que l'economia social i solidària catalana també ha jugat un paper de donar resposta a aquests desafiaments, a aquests reptes que ens ha situat la pandèmia. Hem vist cooperatives fent mascaretes, hem vist cooperatives produint gels hidroalcohòlics, hem vist com els petits productors locals agroecològics s'han articulat, han creat xarxes de distribució, xarxes de comercialització, s'ha revaloritzat el consum conscient, el consum responsable, el consum de proximitat. Hem sigut més conscients que és important la sobirania alimentària i que no podem dependre dels circuits globals de distribució alimentària, sinó que hem de potenciar un entorn rural i una producció agroecològica local i una sobirania alimentària local. S'han generat iniciatives molt interessants com llibreries obertes, aquesta gran plataforma digital de llibreries catalanes per tal de vendre llibres en un context complicat. És a dir, l'economia social i solidària ha tingut certa capacitat de resposta en aquest context. També s'ha desenvolupat, per exemple, els fons cooperatius de l'emergència social i sanitària. Moltes cooperatives han posat diners per afrontar
projectes que donaven resposta a l'emergència social i sanitària. I, per tant, d'alguna manera, l'economia social i solidària, també amb els seus límits i també amb les seves dificultats, perquè ningú escapa d'aquestes dificultats econòmiques, com a mínim ha donat una resposta a la crisi en aquest sentit de servei a la comunitat, en aquest sentit d'interès general, en aquest sentit d'interès pel bé comú. Per tant, penso que d'alguna manera l'economia social i solidària és un àmbit que ha de també protagonitzar aquest nou model econòmic. Com sabeu, doncs, nosaltres parlem que l'economia social i solidària és un àmbit socioeconòmic singular, diferent al públic estatal o al privat mercantil. És important perquè democratitza totes les fases del cicle econòmic, el treball, el consum, les finances, l'habitatge, les cures, la distribució, la logística, és a dir, que democratitza totes les fases de l'economia. Hi ha uns valors compartits, l'autogestió, la solidaritat, la cooperació, i també té una diversitat interna molt important. I això també penso que a nivell local és important perquè hi ha iniciatives de caràcter molt socioempresarial dintre de l'economia social i solidària, com poden ser les cooperatives o les finances ètiques i solidàries, però també hi ha una dimensió comunitària molt rellevant, els espais de cura, els horts comunitaris, els equipaments comunitaris, que potser no tenen una activitat econòmica formal, monetitzada, però sí que estan satisfent necessitats i, com ens ensenya l'economia feminista, l'economia és la satisfacció de les necessitats humanes, no és la persecució del lucre. Per tant, totes aquestes realitats, després podem parlar-ne també de quina és la realitat de Montornès. M'explicàveu la iniciativa del Gastrobar amb un projecte cooperatiu, amb un equipament comunitari. Això és una nova modalitat d'economia social i solidària emergent, tota la gestió comunitària d'equipaments públics. Per tant, totes aquestes iniciatives penso que poden jugar un paper important si s'entenen com un àmbit socioeconòmic articulat i específic i compta amb una promoció també i un suport des de l'administració pública. Montornès, coneixeu les 15 mesures de la democràcia econòmica local de la XES, coneixeu la xarxa de municipis per l'economia social i solidària, teniu un pla de treball i, per tant, d'alguna manera, aquestes iniciatives ja s'estan donant suport i us animo a estendre a aquest recolzament. A més de les xarxes comunitàries i l'economia social i solidària, com a actors d'aquesta altra economia urbana, d'aquestes ciutats cooperatives, crec que la pandèmia també ha posat de relleu quines són les mesures del sector públic que, i aquí segurament seré més crític, doncs no són imprescindibles per fer front a l'actualitat. Tot el reforç de la sanitat, tot el reforç de la dimensió sociosanitària. Segurament el sector públic és molt rellevant per fer front a aquestes situacions, no obstant, també ha demostrat les seves limitacions. Penso que des del sector públic s'han d'impulsar qüestions com la renda bàsica universal, s'han d'aturar els desnonaments i s'ha donat així molt més suport al teixit socioeconòmic local. Per tant, dintre del que serien aquestes 3 grans línies que poden contribuir a fer ciutats més cooperatives, hi hauria el sector comunitari, l'àmbit de l'economia social i solidària i un sector públic molt més valent i molt més decidit a ser una eina pel benestar social, la cohesió social i la justícia social. Per tant, des de l'administració no només cal donar suport a l'economia social i solidària, sinó que també jo diria que el que ha de fer és canviar les seves pròpies polítiques econòmiques i, per tant, entre tots i totes, generar un model més basat en la democràcia econòmica i la justícia social. Quins són els 4 grans eixos per fer aquesta transició, aquest canvi de model de polítiques econòmiques a escala local i a escala nacional de país? I aquí em remetré a la proposta que estem fent d'Economia per la Vida, que des del conjunt de l'economia social i solidària estem promocionant per tal de donar resposta a aquesta situació actual. En primer lloc, penso que és important els espais de coproducció de les polítiques econòmiques locals, és a dir,
hem d'intentar reunir tots els agents econòmics d'un municipi, el sector públic, els agents comunitaris, els moviments socials, les empreses d'economia social i solidària, les empreses locals, petites i mitjanes, autònoms, els tècnics municipals, és a dir, els sindicats, hem d'intentar agrupar totes les energies. Els governs ara mateix no són suficients com per fer front a aquesta gran emergència social, sanitària i econòmica. Per tant, hem de comptar amb l'energia de tots i totes els actors econòmics, i en aquest sentit tots som actors econòmics, no només els empresaris de corbata som actors econòmics, les classes populars són actors econòmics, la gent que treballa, la gent que està a l'atur, tots som actors econòmics. Per tant, tots hem de formar part d'aquests nous organismes i en aquest sentit crear espais municipals i locals per fer una economia plural transformadora, per promoure aquesta economia pública, per promoure aquesta economia solidària, per promoure aquesta economia comunitària, aquesta economia per la vida. Per tant, en primer lloc, cal grans fòrums a nivell local de reorientar les polítiques econòmiques a nivell general. No crec que ara mateix estiguem en una tessitura de promoure una mica l'economia social i solidària i continuar en un 95% fent el mateix, les mateixes polítiques econòmiques, diguéssim, poc orientades al bé comú. La transformació crec que ha de ser transversal. Per tant, aquesta primera mesura, espais locals de coproducció de polítiques econòmiques locals. En segon lloc, hi ha una gran línia de treball que és la relocalització de l'activitat econòmica en els nostres municipis. Vivim en un context d'hegemonia del capitalisme de plataforma, de les grans empreses multinacionals de distribució, de logística, de comercialització. Tots i totes sabeu de qui parlo i a qui no hem de comprar digitalment, d'acord? Perquè precaritza els seus treballadors, perquè destrueix l'estructura econòmica i comercial local, perquè operen en règims de monopoli. Estem parlant d'Amazon, estem parlant de Deliveroo, estem parlant d'aquestes grans empreses molt suportades pels fons d'inversió i que estan destruint literalment la nostra economia. Per tant, hem de generar un procés invers, hem de relocalitzar l'economia i en aquest sentit cal donar suport a tot el que és el teixit econòmic local, d'empreses d'economia social i solidària, també d'autònoms, de petita i mitjana empresa, el comerç local. Hem d'articular el comerç local, hem d'articular la distribució i la logística d'aquest comerç local. Al Vallès Oriental teniu exemples molt interessants de logística sostenible i, d'alguna manera, també s'ha de potenciar el que nosaltres diem ecosistemes cooperatius locals. Hem d'intentar que, a nivell municipal, les iniciatives econòmiques estiguem articulades, mutualitzem projectes, compartim infraestructures, compartim recursos, tinguem una visió estratègica compartida i ens esdevinguem un actor rellevant de l'economia del municipi. Cal que tota l'activitat econòmica del municipi cada vegada estigui més relocalitzada, que sapiguem on comprem, que sapiguem on consumim i que tots els efectes de la nostra activitat econòmica tenen un impacte. Per tant, consumint a determinats agents de l'economia global potser estem contribuint a destruir els nostres propis llocs de treball. Això hem de ser conscients. Per tant, una primera línia fonamental que és la relocalització de l'economia. Una economia local ha d'estar en el centre de les polítiques econòmiques municipals, però també en el centre de les decisions que tenim com a treballadores o consumidores o cuidadores. En tercer lloc, la direcció també que d'alguna forma hem d'impulsar és la democratització de l'economia. I en aquest sentit el sector públic té un paper molt important, però també d'alguna manera, com abans apuntava, amb quins treballs són els més desvaloritzats a la societat, hem d'incrementar les rendes salarials d'aquests sectors. No pot ser que la gent que estigui al peu del canó en una pandèmia siguin els que cobrin menys. No pot ser que les caixeres del supermercat cobrin menys quan estan jugant-se la salut o tots els repartidors. És a dir, cal millorar tota l'equitat salarial en els nostres municipis i fer polítiques d'equitat salarial. Evidentment, també, tota la promoció de l'economia social i solidària contribueix a democratitzar l'economia dels municipis i, per tant, també altres mesures. Veiem que hi ha molt treball submergit, que hi ha molta gent sense papers, que hi ha moltes treballadores de la llar
que estan sense papers. Per tant, aquí hi ha unes mesures, diguéssim, molt integrals. Per democratitzar l'economia dels nostres municipis cal fer mesures que afectin el sector privat, mesures que afectin el sector públic, de defensa dels treballadors del sector públic, per exemple, també, i que d'alguna forma es promogui l'economia social i solidària, però també els drets dels nostres ciutadans. Parlar d'economia social i solidària mentre hi ha desnonaments i no sabem com reallotjar les persones desnonades doncs és insuficient. Per tant, la democratització de l'economia té molts eixos. I finalment, per no allargar-me, un quart aspecte que considero fonamental i que cada cop tenim més consciència és la transició ecosocial de la nostra economia local. La pandèmia té un origen fonamentalment ambiental. Això, Vandana Shiva ho ha recordat epidemiòlegs. Tothom és conscient que vivim una situació on la destrucció dels ecosistemes, on les activitats econòmiques nocives ambientalment afavoreixen aquest tipus de pandèmies i, per tant, cuidar el planeta i cuidar-nos a nosaltres ja és el mateix. Sempre ho ha estat, però ara cada cop més. Per tant, com fem aquesta transició ecosocial de les activitats econòmiques dels nostres municipis? Aquí hi ha molts debats entre el New Green Deal, el decreixement, debats potser més teòrics. Jo crec que hi ha uns debats pràctics entremig. I en aquest sentit penso que hi ha uns sectors productius i reproductius que són fonamentals en aquesta transició ecosocial. La transició energètica, per exemple, però no feta per les multinacionals, sinó feta des del sector públic i des del cooperativisme i la comunitat descentralitzada, l'autoproducció, l'autogeneració, les comunitats energètiques locals. Aquí hi ha molt treball per fer i, a més, pot generar ocupació i pot generar, minimitzar els impactes ambientals de la nostra economia. Tot el sector de l'ecorehabilitació dels habitatges, la construcció amb materials diferents, tot el sector de la construcció, que és un dels més contaminants de les nostres economies, ha de ser repensat. I ha de ser repensat en termes no només de justícia residencial i d'accés a l'habitatge, sinó també de models ecològics de construcció i rehabilitació. També pot ser un camp econòmic que generi molta ocupació en un sector, diguéssim, que redueixi l'impacte ambiental. Un tercer sector ecosocial important, l'alimentació, l'agroecologia, la sobirania alimentària. Penso que és fonamental. L'alimentació és bàsica per la nostra vida i, per tant, és un sector que no podem destinar recursos a grans operadors multinacionals. Hem de donar suport a la producció local, però també hem d'afrontar uns reptes concrets. Com distribuïm aquesta producció local? S'està parlant dels supermercats cooperatius, s'està parlant de com s'organitza el consum d'aquesta producció local, però també de la compra pública d'aliments produïts localment. Els ajuntaments, les administracions tenen capacitat, a través de la restauració col·lectiva, dels hospitals, de les escoles, de donar suport a la producció local agroecològica. Per tant, l'alimentació és un tercer sector ecosocial important. N'hi hauria més. La mobilitat. La mobilitat és un altre element important. Tota la transició cap a la mobilitat sostenible, la logística sostenible. Estem en un context on la logística s'ha situat com un sector econòmic important. Hem de veure com fem la transició cap a una logística sostenible, una logística de proximitat, tot l'aspecte de la distribució. I, finalment, per acabar, veure que a nivell europeu s'estan donant moltes iniciatives de reindustrialització a partir de l'economia circular, a partir de l'aprofitament dels materials, del tancament dels cicles econòmics, del reciclatge, de materials diversos, i, per tant, aquí també tenim un repte que encara no ha sigut prou fonamentat, prou explorat a Catalunya i que, per tant, també pot jugar un paper a nivell de reactivar l'economia, però fer-ho amb uns criteris ecosocials. Per tant, i per acabar i per donar pas als debats, diria que l'horitzó en què ara ens trobem és un horitzó social, sanitari i econòmic molt preocupant, que bàsicament ha aguditzat les febleses d'un model econòmic productiu
i reproductiu que està molt orientat al mercat capitalista global i, per tant, hem de fer un canvi de model econòmic cap a institucions molt més orientades al bé comú, al sector públic, l'economia social i solidària, l'economia comunitària, l'economia local, i que hem de fer aquests moviments cap a la relocalització de l'activitat econòmica. L'economia local ha d'estar en el centre dels nostres models econòmics municipals i nacionals, la democratització de l'economia i també la transició ecològica i social de tota l'activitat econòmica general. És un moment complicat, és un moment de grans reptes, però també és un moment que ens està sacsejant a tots i a totes i que aquest malestar que estem vivint potser individualment hem de transformar-lo en energia col·lectiva, en força col·lectiva. Aquí l'economia social i solidària ens pot donar respostes perquè és economia col·lectiva i, per tant, us animo a tirar endavant i que entre tots i totes fem front a la situació que tenim des de l'esperança i no des de la desesperació. I bé, jo, si us sembla, ho deixo aquí. Gràcies per escoltar-me i, en tot cas, aprofundim en el debat amb les qüestions que vulgueu aprofundir. Merci. Bé, passarien la paraula a les persones que heu assistit. Si voleu fer alguna consulta, aixequeu la mà i us passarem el torn de paraula. D'entrada dir que la xerrada que ha fet Ivan Miró és superinteressant. Ha tocat l'aspecte més humà de l'economia i el més oblidat. M'ha semblat molt interessant tot el que ha dit. Teniu alguna pregunta? No sé. Jordi, si vols comentar alguna cosa, o alguna de les persones assistents. Si ningú trenca el gel, ja el trenco jo. Gràcies, Ivan, per aquesta mirada, perquè crec que és molt necessària. Ens és molt necessari a tots aixecar la mirada i mirar més enllà del nostre dia a dia, de tota una mica el trentrant en el que estem instal·lats des de la situació de la pandèmia, que estem en una situació en què humanament és molt saludable el fet de tenir aquesta preocupació pels nostres entorns, per les nostres realitats més immediates, però que una de les coses que sí que ens està ensenyant aquesta pandèmia és que no només podem estar amb la mirada en el nostre entorn més immediat, que és important i és necessari, sinó que també hem de tenir una mà estesa just al que tenim al costat del nostre entorn de segon nivell. Jo quan feies esment a les pràctiques, a les realitats que s'han donat de forma espontànies o organitzades o que han tingut una evolució des de l'espontaneïtat cap a l'organització, en molts barris i ciutats treballadores i de situacions realment complicades, totes aquestes xarxes de suport comunitari, de suport mutu. Nosaltres a Montornès també hem tingut aquesta experiència que ha sigut molt positiva i que, a més, l'Ajuntament de seguida ens hi vam poder posar, donar tot el suport que poguéssim tenir i la vam evolucionar, perquè un altre aspecte important de la qüestió de la gestió de la pandèmia i de la realitat, com està evolucionant, és la gestió informativa i el repòs informatiu sobre com les coses estan passant i circulen. Durant molts mesos hem tingut un bombardeig constant d'informacions, de molta contraposició després, el tractament que se'n fa segons el mitjà, segons el canal, i això també han sigut aspectes molt importants de cura també per centrar la realitat, de dir, escolteu, a Montornès en aquest cas tenim una realitat que els nostres companys i companyes de l'àmbit de serveis socials, de sobte, Montornès no s'havia recuperat de la situació de l'anterior crisi del 2008. A nosaltres ens ha costat molt, ens ha afectat brutalment l'atur. Tenim aquí molts companys i companyes de l'àmbit d'ocupació i promoció econòmica i ells estan en primera línia de foc, diguéssim, treballant amb tota aquesta gent que té un perfil baix formatiu, que de la nit al dia s'ha vist amb una edat concreta amb moltes dificultats per tornar al mercat laboral. I això ens ha fet que alguns escuts, diguéssim, de protecció a Montornès els teníem aixecats. Però, lamentablement, això ha sigut
molt bèstia, diguéssim, i ens ha deixat molt malmesos. I ara estem una mica amb aquesta prevenció de dir, escolteu, l'alimentació, que és un aspecte fonamental, doncs precisament teixim aliances amb el comerç local, amb entitats socials del nostre municipi, i ja veníem executant un projecte i l'amplifiquem. Per tant, nosaltres com a Ajuntament crec que tots els ajuntaments haurien de tenir aquesta visió. L'economia social i solidària, fer-nos la nostra per entendre i recuperar la governança del municipi, no només la governança institucional, sinó la governança de la realitat social, del nostre dia a dia, del més quotidià a lo més estratègic d'evolució del municipi. I això és una cosa que crec que a Montornès, amb aquest pla de treball amb l'economia social, hem après. Hem entès que el desenvolupament local va molt més enllà del que tradicionalment s'ha dit urbanísticament o industrialment, i per tant, desenvolupament local és una lògica de funcionament, de com funciona aquest municipi. Llavors, crec que nosaltres com a administració i els nostres tècnics podem contribuir moltíssim, a l'amplificació de les iniciatives que puguin sortir de la ciutadania. El nostre cas, el Cuidem-nos, aquesta xarxa social de voluntariat, d'implicació del veïnatge, doncs ha sigut un element important en aquests mesos, i d'aquí jo crec que ens sortiran pràctiques i experiències que les haurem de treballar i detectar perquè quedin en el fer del nostre municipi. En el comerç ens està passant el mateix, el comerç local, aquesta proximitat, doncs ara estem en un procés de que Montornès té un deute amb el comerç local des de fa molt de temps, i la dificultat és que el comerç o la petita empresa, com ha evolucionat, és a partir d'un projecte empresarial o d'un projecte d'un servei concret i fer, diguéssim, la seva línia de treball de forma individualitzada. Hi ha poc associacionisme, poca vinculació amb els gremis, poca vinculació amb els sectors. Ara, amb la necessitat de la crisi, els sectors comencen a agrupar-se, i comencen a agrupar-se des d'una perspectiva local, i això és molt positiu. I aquí igualment, crec que l'Ajuntament, acompanyant, però ajudant a amplificar aquesta ona expansiva de construcció comuna. Hi ha molts aspectes, i podem debatre amb més, però crec que estàvem molt alineats en aquesta sensació de que Ajuntament i ciutadania i entitats i petita empresa i el teixit econòmic doncs ha de tenir aquesta alineació per emfatitzar i multiplicar aquesta adopció d'una nova manera de viure, en definitiva. Això ja venia de fa uns anys per qüestions més potser mediambientals i evolutives de la nostra societat, i ara amb una situació sanitària on ens ha posat a prova a tots, doncs crec que ara és més necessari que mai. Jo no sé, jo abans feia la referència a aquesta situació dels barris a Barcelona. A Barcelona jo intentava representar aquesta visió d'una gran ciutat on precisament s'ha anat a buscar aquesta marca i aquesta exportació. Ho hem vist claríssimament, situacions de l'habitatge. Aquesta tarda, per exemple, tenim ple municipal i debatem sobre les qüestions de l'ocupació delinqüencial, però aquí estem treballant, diguéssim, des de la perspectiva política també de no criminalitzar el que és una ocupació delinqüencial amb una realitat buscada per la situació de l'habitatge i la manca d'habitatge i les realitats de que un mercat d'habitatge com a Barcelona s'ha buscat el fet d'expulsar la gent i que vinguessin aquí els grans fons a ocupar aquests habitatges. Per tant, són models buscats. Les realitats aquestes no passen per atzar. Llavors, per això deia, aquesta essència de barri, que en molts barris, Sants, Gràcia, hi ha molta identitat de barri, però que la visió global des de la metròpoli barcelonina fa que la projecció que es dona cap a l'exterior és aquesta ciutat mundial, però què passa als barris de Barcelona? El que passa als barris de Barcelona és un drama. Sí. Vinga, ningú s'anima? Pregunta... És important veure també l'aplicació del que l'Ivan ens deia amb el nostre dia a dia, de com intervenir a Montornès. Ell ha fet esment en molts projectes, el Gastrobar, tenim també el grup de Dones amb Talent, que és el nostre projecte d'economia feminista. Per aquí tenim fils de debat. Apuntaves al tema del comerç i em sembla que s'està estudiant en diferents municipis
la qüestió de cooperativitzar, no? Que els comerços puguin crear cooperatives de serveis compartides perquè molts comerços es troben estan baixant persianes, evidentment, per la crisi sanitària, però també per la competència d'Amazon, no? I aquí hi ha un problema de visibilització de projectes econòmics, però també d'articulació, no? I de distribució, és a dir, com un petit comerç local pot, diguéssim, competir amb Amazon. Si ho fa sol, no ho farà. Per tant, és important mancomunar aquests esforços del petit comerç local. Hi ha el model de cooperativa de serveis que pot ser interessant i que a partir d'aquí pengin doncs, des d'una visibilització conjunta a nivell comercial, un compartir infraestructures de magatzems, logístics, compartir costos, fer energia, fer economies d'escala, compartir doncs, la paqueteria, la distribució, la logística. És a dir, aquí hi ha un camp molt important per recórrer que penso que des de l'Ajuntament seria interessant, com a mínim, i amb l'Ateneu Cooperatiu, doncs, analitzar si és possible crear aquestes cooperatives de comerços locals per tal d'enfortir aquesta estructura. No? Per tant, aquí hi hauria una línia interessant que us animo a explorar. Precisament l'acte central de la fira d'enguany és debatre sobre aquesta qüestió. No? Precisament hem convidat a Pedals de Granollers Pedala, no? Que ha sortit recentment, i hem convidat també en Saques també per debatre sobre aquesta qüestió. Precisament aquesta reflexió que fas ara fa un temps que amb l'entitat de botiguers del municipi la venim reflexionant, perquè és veritat que hi ha hagut comerços, restauradors, etc., que han intentat fer aquest menjar a domicili, no ara en la qüestió concreta de la pandèmia, sinó en moments anteriors, i no se n'han sortit, no? Per una qüestió de costos, per una qüestió de logística, d'abast, no? De tot això, i hem començat a construir, no? Nosaltres aquí, on també veiem, i no sé això com ho veus, però hi ha una llei en tramitació al Parlament, que són la llei dels APEUs, no? De l'àrea de promoció econòmica urbana. No? Nosaltres aquí tenim certes esperances, veurem això com es concreta, no? Però tenim certes esperances perquè pot ser l'embrió de construcció d'un procés entre l'administració i el sector privat, diguéssim, per dinamitzar el comerç local des d'aquesta perspectiva, de tenir una entitat que treballa per aquest bé comú, en aquest cas de la promoció econòmica. No? I nosaltres, clar, evidentment, aquí, ja que estem en aquest procés de creació d'alguna cosa, li volem posar de seguida la mirada d'economia social. Per tant, anem a posar-hi tots aquests valors que volem que siguin el dia a dia de la nostra ciutat o del nostre municipi i que impregnin una transformació de la nostra realitat. Llavors, si anem cap a un procés de creació d'un servei de missatgeria, doncs anem a fer-ho des de la mirada cooperativista, des de la mirada de l'economia social, no? Del comerç digital, etc. Anem a fer-ho des d'aquesta perspectiva també. No? Per tant, els APEUs per nosaltres és un dels elements que pot ajudar a aquesta cooperativització. Les entitats de comerç, almenys en el nostre cas, en un municipi, doncs, porten un temps que no estan en el seu millor moment de funcionament, perquè és veritat que és una associació de comerciants, i passa jo crec que en molts altres eixos comercials, que al final la dinamització és l'element clau i el pla de treball que ells es marquen. No? L'Ajuntament pot tenir-ne un i ells en poden tenir un altre, que puguin ser complementaris. I moltes vegades, diguéssim, s'ofeguen perquè el seu dia a dia al final estan a la botiga i estan a l'associació i no els és molt compatible. No? Però sí, aquí hi ha un camp per córrer. Algú vol fer preguntes? Hi ha una pregunta al xat, hi ha una consulta al xat que ens demanen que parlem, a veure si pots parlar, Ivan, una mica del que seria la moneda social, que són les monedes socials. Sí, concretament la pregunta la fa Bernardo Acern, pregunta això, que si podeu parlar, que podeu explicar el tema de la moneda pròpia, i diu, tinc dubtes, només hi ha una moneda social o hi ha diversos tipus de monedes, si podíem parlar una mica d'aquest tema. Sí, jo no sóc expert en monedes socials, però crec que la reflexió que estàvem fent de com articular l'estructura econòmica d'un municipi
a través de cooperatives de serveis de comerços, a través de compartir la distribució al domicili a casa, és a dir, pensar a nivell estratègic aquesta economia local, perquè fins ara les associacions de comerços han volgut fer molta visibilització, però jo crec que han de centrar-se en gestionar activitat econòmica, que és el que farà viable aquesta coordinació. I perquè totes les botigues, igual que totes les persones, tenim molta feina i pensar en estructures més col·lectives és molta energia i a vegades no ens dona uns rèdits immediats. Per tant, potser cal passar d'associacions de comerciants a cooperatives de comerciants, perquè allà hi ha activitat econòmica i podem parlar de la distribució, de la logística, de la gestió, dels recursos compartits. Si hi ha una estructura econòmica en un municipi organitzada, té sentit pensar una moneda local, una moneda social. Si no tenim al municipi l'activitat econòmica organitzada, és molt complicat introduir una moneda local o social perquè el seu ecosistema no està produït. Per tant, és difícil i ha de tenir un recolzament institucional molt fort. Hi ha alguna moneda a Catalunya, a Vilanova, que és moneda social, a Santa Coloma de Gramenet hi ha moneda local, hi ha iniciatives molt interessants al País Basc o en municipis europeus on tot el teixit econòmic aposta per tenir una moneda pròpia, que faci que tota l'activitat econòmica quedi localitzada al municipi. Hi ha municipis metropolitans, això a Santa Coloma de Gramenet passa, que molts diners que reben els treballadors municipals fins ara anaven a parar fora del municipi. Per exemple, l'Ajuntament pagava uns salaris als treballadors municipals i els treballadors municipals s'anaven a comprar fora de Santa Coloma. Per tant, aquí hi ha un contrasentit. La moneda local pot ajudar a relocalitzar aquests ingressos, però ha de comptar amb una complicitat molt gran de l'administració, de la societat i del teixit econòmic. I no només una complicitat, diguéssim, de valor, sinó estructures econòmiques organitzades per fer-ho viable. Aleshores, jo diria, si es vol iniciar un procés de moneda local a Montornès, crec que paral·lelament s'ha de treballar molt en què el teixit econòmic estigui molt coordinat i sigui el protagonista d'aquesta iniciativa. Jo tinc una pregunta, Ivan. Que si pots explicar una mica els exemples aquests que has dit que a Europa hi havia de transformar la indústria, l'activitat industrial. Si em pots posar algun i veure en quin context s'ha donat, perquè Montornès té molta indústria, però jo no sé en quins contextos han estat favorables perquè això passés. Mira, de primera mà conec, perquè fa anys el vam visitar, al nord d'Itàlia, a Brescia, un polígon industrial tot dedicat a l'economia circular, que es diu Panterrey, tot flueix, protagonitzat per cooperatives socials. És un polígon industrial que té unes 10 hectàrees de tamany, on les cooperatives socials italianes, que són aquelles que treballen en sectors d'atenció a les persones o que hi ha diferents tipologies, es dediquen a aprofitament de materials de diferents tipus. Hi ha des de cooperatives que es dediquen a aprofitar material mèdic o cadires de rodes, etc., i tornar-les a actualitzar, i també el típic reciclatge més de productes com el paper o alguns metalls, etc. Llavors, el polígon industrial Panterrey és una iniciativa que ha comptat amb fons públics, però també amb la banca cooperativa italiana, que és qui ha finançat gran part de les inversions, i les cooperatives socials, que a més de les naus industrials també tenen uns apartaments residencials per la gent que hi treballa i que té necessitats especials a nivell sanitàries o mentals, perquè també són cooperatives que fan inserció. Aleshores, què fa falta per un projecte així? Doncs molta complicitat. També en aquell polígon industrial hi ha una de les grans cooperatives que fa tot el tractament de residus
diguéssim, i té la concessió. Hi han hagut de lluitar contra la màfia per barallar-se, per tenir la gestió dels residus i la seva transformació i reciclatge. Per tant, aquesta és una experiència que em sembla fonamental. Si vols, Nico, aprofito per saludar-te i enviar-te un petó ben gran. Doncs, si vols, t'ho envio i et passo els contactes perquè ho conegueu. Però després hi ha iniciatives que em sembla que estan passant molt més modestes a casa nostra en l'economia circular i en aquesta reindustrialització, que és el cas de les bicicletes. Per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona cada any es llencen 3.000 bicicletes llançades, d'acord? Fins ara, totes aquestes bicicletes abandonades o llançades es dedicava a ferralla. I, evidentment, hi ha iniciatives de l'economia social i solidària com Biciclot, el BiciHub, que ha dit per què no aprofitem aquestes bicicletes, aquesta ferralla, i les tornem a introduir per al consum conscient, per al consum responsable en bicicletes a través de tallers de pintura, de xapa, de posar-les bé, de fer una marca, Rebiciclem, etc. És a dir, aquí, com a societat de consum, estem malbaratant molts recursos que, en canvi, poden ajudar a crear ocupació i a generar un nou model molt més ecològic. No cal comprar bicicletes a les grans superfícies comercials quan cada any ja se'n llencen 3.000. És a dir, es pot fer una economia circular de les bicicletes i fomentar la mobilitat sostenible, fomentar l'economia solidària, la transició ecològica i la reindustrialització comunitària i circular. Per tant, penso que a nivell europeu tenim molts casos molt interessants d'aquests grans complexos d'economia circular, cooperatius, però a casa nostra també podem pensar, doncs, en la indústria del tèxtil, crec que al Vallès Oriental teniu algunes iniciatives interessants també, de reciclatge, doncs pensar aquesta reindustrialització en un sentit ecològic, comunitari i local. Evidentment, potser no podem afrontar de bones a primeres un polígon de 10 hectàrees, però sí que podem aprofitar algunes petites naus per començar a fer reciclatge de bicicletes. Hola. Una qüestió. Dintre dels 4 eixos que has comentat per l'activació de l'economia local i economia social dintre de l'àmbit local, parlaves d'espais de producció de coproducció d'àmbit local on aplegar a productors i actors econòmics. Entenc que en aquests espais no exclouríem en primer lloc, entenc que aquests espais no exclourien l'economia no directa tradicional, sinó l'economia capitalista, sempre i quan estiguéssim parlant de petita i mitjana empresa, però sí segurament a les grans corporacions perquè segurament no tindrien aquest interès. I per altra banda, quin seria el protagonisme o quina seria la incidència que podria tenir iniciatives de l'economia circular de les quals hem comentat dintre d'aquests espais de coproducció local? Sí, des de l'economia social i solidària catalana aquest model l'estem desenvolupant a nivell de país i estem demanant un pacte nacional per una economia plural. S'ha de reconèixer que hi ha diferents formes de fer economia en la nostra societat. No tot és economia mercantil capitalista. És veritat que té una part important del PIB, però hi ha moltes formes de fer economia que han de ser visibilitzades. L'economia de les cures també és economia. L'economia solidària també és economia. L'economia pública és economia i, a més, és economia en uns sectors que són essencials per la reproducció de la nostra societat, la sanitat, l'educació, els transports, etc. Per tant, hi ha hagut una visió en aquests anys, fruit de l'hegemonia de certs economistes que només veuen una economia, de menysprear la resta de les economies existents a la nostra societat. I jo crec que un primer exercici que hem de fer és ser conscients de la diversitat econòmica existent a Catalunya i que hem de fomentar una economia plural. Fins ara només s'ha fomentat l'economia capitalista, diguem-ho així. Per tant, hem de fomentar una economia plural i, en aquest sentit, promoure l'economia pública, l'economia solidària, l'economia comunitària, l'economia feminista de les cures. En aquest sentit, doncs, estem plantejant un pacte de país que reconegui molts actors diferents. A nivell local, també és interessant pensar com declinem aquesta proposta a nivell local. I, en aquest sentit, com tu apuntaves,
penso que és fonamental implicar també a l'economia local del municipi que tingui una responsabilitat social, laboral i ambiental o que vulgui tenir-la. Per tant, sí que us animo a que genereu espais per fer un pla estratègic d'economia local al vostre municipi i que s'hi sumin tots els actors, des dels agents comunitaris, la comunitat educativa, el sector cultural, que també és economia, fins a les petites i mitjanes empreses, representants dels autònoms, economia solidària i economia pública també, no? En aquest sentit de fer polítiques econòmiques transformadores des d'un punt de vista plural i de reconeixement de les diferents economies. Si esteu interessats, doncs us podem passar els documents des de l'Economia Social i Solidària Catalana, quina és la proposta, per exemple, d'aquests marcs d'economia plural transformadora que estem parlant. Hi ha una pregunta en el xat que fa l'Albert de l'Ateneu Cooperatiu. I diu quin seria l'exemple més proper al que seria l'ideal en relació a aquests espais de coproducció de les polítiques econòmiques locals entre l'economia pública, l'economia social i solidària i el teixit comunitari que comentaves abans. Quina ciutat creus que s'acosta més en aquest model? Cap. Teniu l'oportunitat de ser pioners en aquest procés. No, el que hi ha interessant és dintre del propi àmbit de l'economia social i solidària, a Terrassa, a Barcelona, a diferents municipis, vosaltres també, que teniu un pla de treball, que coproduïu polítiques de promoció del cooperativisme, de les finances ètiques, etc. Jo crec que hem d'aprendre d'aquesta experiència, que és molt positiva, que és promoció de l'economia social i solidària. Però és que ara tenim una situació que no és l'ordinària, és extraordinària, és una crisi que jo crec que ens desborda a tots i totes i, per tant, hem de fer un pas més. Hem d'aprendre a sistematitzar el que hem fet bé en aquest procés de promoció de l'economia social i solidària i anar a transformar el conjunt de l'economia. Jo crec que, per una banda, és important mantenir el suport públic a l'economia social i solidària, però hem de fer un pas més i obrir espais de repensar el conjunt de l'economia. El conjunt el 100% del PIB dels municipis i del país ha de ser repensat en aquest sentit de localització, democratització i transició ecosocial. Per tant, és una proposta que estem fent just l'economia social i solidària catalana, l'està fent ara mateix des del març, l'hem fet pública fa poc, estem en discussions amb els partits polítics, hi ha unes 500 iniciatives que donen suport a la proposta. Us animo també com a Ajuntament a donar suport a la proposta de pactes d'economia per la vida, que ja ha donat suport Vic, Terrassa i altres ajuntaments. I en aquest sentit estem en un escenari que hem de construir entre tots i totes. Fins ara sabíem quines respostes donar, però ens han canviat les preguntes. Per tant, hem de fer un pas més i explorar, i innovar i pensar com donem respostes econòmiques integrals als nostres municipis. Jo vull dir una cosa, també. Hola, Marga. Hola. No, anava a dir, m'agrada aquesta visió de les economies, i no només d'una sola economia, perquè aquí, això, fa temps que estem intentant promoure i promocionar l'economia social i solidària, però a vegades, si ens situem només en l'economia social i solidària, jo el que veig és que estem en un municipi, i passa arreu, també, amb una xarxa comunitària i amb aquest sotabosc solidari, el que també parlaves, que és ferm i que hi és, diguéssim, però fer el salt, hi ha iniciatives més estables i més econòmiques, és complicat, i fer aquest salt més enllà de l'associacionisme o la solidaritat o la xarxa comunitària. I sovint, quan hi ha iniciatives que podem entendre com a social i solidària, són iniciatives que potser a vegades provenen més de la classe mitja, o sigui que a vegades almenys el que jo veig a municipis, a vegades les classes més populars o la gent que està en situació més precària, costa més trobar la manera per articular-se de forma col·lectiva, més enllà de la recerca de la sobrevivència individual, aquest agrupar-se i fer alguna cosa col·lectiva, passar a formar cooperatives, passar a formar el que sigui per trobar un mitjà de vida més estable en el temps i més sostenible. I és complicat, no? Llavors, a mi a vegades això em genera contradicció, no? Perquè veig
els grups de consum o determinades cooperatives, doncs això, que sobretot el perfil de gent que hi ha és un determinant, no? En canvi, veus persones que podrien entrar-hi perquè realment aconseguirien fer un canvi i costa molt més, no? Llavors, potser amb aquesta perspectiva d'economies més àmplia, que sumi no només la solidària, sinó també l'economia local o les economies de cures que deies o altres, és una perspectiva una mica més àmplia de treball, no? I no obsessionar-nos només en generar iniciatives d'economia social i solidària pures, diguéssim, no? No sé si m'he explicat. Molt bé. Sí, en aquest cas, per exemple, el que seria la reflexió, les finances ètiques i solidàries, que seria un dels sectors de l'economia social i solidària, per mi és molt interessant veure com, per una banda, hi ha iniciatives com COP57, FIARE, etc., que hi ha gent que s'hi fa sòcia i que porta capital i que té estalvis, que és gent amb una certa estabilitat econòmica, com tu dius, i, per altra banda, també hi ha tot el fenomen de les comunitats autofinançades, d'acord? Que no sé si coneixeu, segurament algú sí, però són aquestes comunitats que han après de les pràctiques de les dones senegaleses o de les dones llatinoamericanes de posar en comú els estalvis, d'acord? I que no tenen ni formalització jurídica, no són ni associació. Són grups de 15 a 20 persones que es troben un cop al mes, sopen a casa d'algú, ara hauríem de veure com ho fem, això, però posen els estalvis en comú, 10 euros, 20, 50, els que siguin, i a partir d'aquí generen un estalvi col·lectiu i s'autoatorguen crèdits a elles mateixes per comprar una rentadora, per viatjar al Senegal, perquè se li ha posat malalt un familiar, o per pagar-li no sé què a la criatura. És a dir, que dintre inclús de les finances ètiques i solidàries hi ha unes dimensions molt socioempresarials, molt formals, que són les cooperatives de serveis financers, etc. I després hi ha iniciatives molt comunitàries que estan practicant el suport mutu financer, econòmic, des d'un punt de vista de la solidaritat i que no només resolen qüestions econòmiques, sinó que generen cohesió social. Us convido a que convideu l'Abdulai Fall de les comunitats autofinançades, que ell explica molt bé com aquestes comunitats, quan un dels seus membres es queda sense feina i, per tant, no pot tornar el seu crèdit, el primer que fan és buscar-li una feina. És a dir, que són iniciatives que generen molta solidaritat social. I jo crec que en aquest sentit, doncs, a vegades són iniciatives menys visibles, perquè no estan registrades, perquè són en barris més populars, però jo crec que hem d'animar i reconèixer que això també és economia. La gent popular, migrant dels nostres barris, està fent experiències d'economia molt interessants i està fent front a unes necessitats molt radicals. Per tant, ho hem d'incorporar. I en aquest sentit, doncs, el terme més de l'economia més àmplia, més social, més solidària, en un sentit ampli, i l'economia plural, tenint en compte l'economia local, doncs crec que ara una mica és el marc estratègic que hem de generar perquè les necessitats són tan grans i trobem un repte tan fort que hem de sumar esforços i energies. Està clar. L'Albert comenta que fa 2 anys van convidar l'Abdulai de l'Escaf a la primera fira de Montornès. Sí, van venir, de fet. Sí. El Jordi Delgado volia també completar una miqueta aquest discurs. Sí, és complementar el que estava comentant ara l'Ivan, però a la vegada també llançar com una pregunta. Nosaltres des de Montornès, jo comparteixo la reflexió que feia la Marga, perquè al final és una qüestió que hem estat parlant en el context del grup Impulsor, que per molts esforços que fem, nosaltres tenim una realitat. 1.200 persones aturades amb una realitat concreta, diversa, vull dir, hi ha diferents diversitats dintre de la situació d'atur i una realitat també de gent que està en actiu però que està en una situació determinada també en context de precarització. Com això, com motives suficientment la gent o aquesta gent se li desperta l'esperit cooperatiu o l'esperit d'iniciar un camí que no és el treball assalariat per tercers, diguéssim, que és com el camí, diguéssim, entre cometes, més fàcil, tot i que no és gens fàcil, però sembla com que esperar que una empresa, una indústria et contracti i et doni feina
et donarà com més garanties o més seguretat a un procés que pugui ser que tu mateix, no? I tu i un projecte col·lectiu puguis tirar endavant un servei, una necessitat, una resolució d'un problema. En aquest sentit, una de les qüestions que estem fent, per exemple, no? En el projecte d'habitatge cooperatiu a Montornès, iniciar des de zero una cooperativa d'habitatge i acabar sent tu el promotor del teu propi habitatge, que en definitiva és el que acaba sent, és molt complex. No? Què estem fent o què estem provant? Perquè aquí hi ha una part de laboratori també, no? Que una entitat amb experiència ens apadrini i ens faci el camí una mica més planer i que hi hagi un procés de transició, que aquesta transició estigui molt marcada des del principi i es vagi passant la governança i la direcció del projecte cap a les persones que finalment el faran. No? En aquest cas, amb l'habitatge. Ara, amb aquesta qüestió que parlàvem de la missatgeria local, etc., doncs estem pensant en una idea similar. No? Com iniciem l'experiència i, per tant, ja hi ha una activitat i aquesta activitat està complementada amb formació per fer aquesta transició. Clar, sovint, amb el Gastrobar també ho hem fet, no? Que el Gastrobar està com apadrinat per una experiència similar o amb una proximitat, doncs, inclús de la comarca, etc. No? Com això, a vegades és molt complicat des de l'economia social perquè els propis projectes, perquè puguin tirar endavant, estan ja molt tensionats i, per tant, fer com una mentoria o com un apadrinament o com una assessoria, a vegades és complexa. No? Però creus que per aquí és una estratègia, no? De dir, escolta, algú que ja s'ha trobat amb errors, algú que... No? És una manera que podria ajudar, diguéssim, a que la gent que vol iniciar un projecte però no sap com o té dificultats o té, no? Per lo que explicava la Marga abans, la mentoria o l'acompanyament des d'una posició d'iguals, no? Sí, jo crec que aquí, i això és una opinió molt personal, el discurs de l'emprenedoria ha fet molt de mal. Perquè s'anima a la gent, sigues emprenedor i tira't tu sol a la piscina i després ja veurem. I hi ha gent que pot ser emprenedora i hi ha gent que per classe social, per recursos econòmics, etc., doncs no pot ser tan emprenedora. No? Aleshores, no es tracta de fer discursos optimistes, una mica de manual d'autoajuda, sinó de posar recursos per fer possible aquesta emergència de projectes econòmics i que la gent es pugui autoorganitzar. En el nostre cas, nosaltres al barri tenim molt clar que en un context en què els lloguers dels locals comercials, que el preu del sol està caríssim, etc., és molt complicat engegar projectes econòmics de treball, de consum o d'habitatge. No? Per tant, el primer que hem comprovat és que obrint un gran espai comunitari desmercantilitzat com és Can Batlló, primer surten projectes comunitaris i després surten projectes econòmics. És a dir, l'economia social i solidària té un component de valors i d'organització, de saber-se organitzar. És a dir, per què el sindicat de manters està fent una cooperativa tèxtil? Perquè primer ha estat lluitant al carrer, perquè ha generat comunitat, perquè es tenen confiança entre ells, perquè comparteixen uns valors i uns objectius i ara fan la cooperativa, després d'haver muntat el sindicat i després d'haver lluitat. Per tant, aquesta reflexió em sembla que és molt, molt interessant. En el cas de Can Batlló estan sorgint tallers productius cooperatius de fusteria, d'impremta, de cervesa, de neteja, de restaurants, no? Estan sortint, però primer hem necessitat un espai que no estigués sotmès a les lògiques mercantils de l'especulació immobiliària. Per tant, obrim espais públics, fonamental, de gestió comunitària, fonamental, on es pugui començar a explorar activitat econòmica, on es puguin fer coworkings públics, on la gent pugui anar a treballar, on es pugui anar a relacionar, on hi hagi un obrador mancomunat, on hi hagi espais per transformar producte, per poder fer i estar protegits, evidentment. Necessitem aquest tipus de suport. Aleshores, crec que el discurs de sigues un emprenedor enmig del mercat capitalista és llançar la gent als lleons. Per tant, no hi estic massa d'acord. En tot cas, com podem facilitar l'autoorganització econòmica de la societat i de les classes populars? I aquí tenim un camp molt important a recórrer, que és posar aquests recursos públics, aquests espais, aquests equipaments, aquests locals, tot el patrimoni públic que tinguem o que puguem aconseguir, terres, sol, polígons, parlàvem abans, hortes urbanes, tots els recursos. A partir d'aquí, aquí ja podem ser més emprenedors, perquè no depèn de la nostra renda
familiar o de les nostres herències, sinó que ja depèn que ens organitzem i que tinguem una cultura col·lectiva prèvia a partir dels moviments socials, a partir de l'associacionisme, a partir del voluntariat, a partir del que vulguem, i a partir d'aquí sí que podem començar a generar projectes econòmics. Jo crec que ara estem en aquesta fase més de la dimensió col·lectiva i material per facilitar. I després vindran l'acompanyament tècnic i els companys i companyes de l'Ateneu Cooperatiu ens ajudaran a muntar cooperatives quan estiguem en aquest punt, però cal anar molt més enrere i crear les condicions perquè això pugui ser possible. No sé si hi ha alguna pregunta més a fer. Si no, crec que ja són les 12. En tot cas, també ens acompanya avui la gent de l'Ateneu Cooperatiu. No sé si, Albert, et passaria la paraula per si vols comentar alguna de les coses que esteu fent aquí a la comarca com a Ateneu i el suport que esteu donant als ajuntaments. Sí, bon dia. Jo volia agrair-li a l'Ivan que hagi participat a la fira i que des de l'Ateneu aquest any ens hem hagut d'adaptar com tothom a la situació d'emergència. Per qui no ho sàpiga, els Ateneus Cooperatius som uns espais de referència al territori per impulsar i recolzar els projectes d'economia social i solidària i, entre d'altres coses, el que fem és fomentar l'aprenentatge, la reflexió col·lectiva, una mica encaminar-nos cap a la transformació social i cap a un model socioeconòmic sostenible i centrat en les persones. Llavors, una mica les línies que tenim d'actuació passen per la formació, per la promoció i la creació i consolidació de projectes de l'economia social. En aquest sentit, realitzem acompanyaments a projectes d'economia social, divulgació i diferents accions de sensibilització per generar coneixement sobre els temes d'economia social. Llavors, una mica el que ens ha passat aquest any és que arran de la pandèmia hem hagut de reorientar-nos una mica i algunes de les accions que hem estat fent passen per detectar i fer recerca i suport a diferents propostes d'intercooperació que s'han produït entre empreses d'economia social o entre grups de persones autoorganitzades per plantejar alternatives a l'abastiment de necessitats de la ciutadania i de les administracions, com, per exemple, l'abastiment de productes alimentaris de proximitat, la producció de material necessari en l'àmbit tèxtil. Llavors, diguéssim que hem estat fent, prioritzant accions que, donades les circumstàncies, han pogut aportar mesures i solucions als diferents àmbits afectats per aquesta situació. Llavors, hem estat posant la mirada una mica en tot l'àmbit de la distribució agroecològica, de la dinamització del comerç local, mirant, diguéssim, de promoure que les empreses i entitats de l'economia social i solidària puguin tenir aquest suport. Nosaltres formem part d'una xarxa, som 14 ateneus cooperatius que precisament el que ha passat amb la pandèmia és que ens hem conegut molt més entre aquests 14 ateneus, ens hem donat molt més suport i hem intercooperat per detectar aquests projectes, explicar-nos-els entre nosaltres i poder-los replicar, tant en municipis, treballant amb ajuntaments del Vallès Oriental, com en diferents tallers que hem anat organitzant. I precisament el que ens interessa és compartir aquestes experteses i aquestes experiències territorials i que puguin ser adaptables a altres territoris. La veritat és que, tot i haver treballat virtualment, al final hem pogut acompanyar diferents projectes, tant de creació de noves cooperatives com de consolidació de cooperatives i parlem d'iniciatives d'economia social i solidària
com de transformació d'associacions a cooperatives o projectes que necessitaven cert recolzament derivat de la situació de la Covid-19. Doncs hem estat acompanyant a empreses que han hagut de sol·licitar ERTOs i hem estat intentant detectar aquestes necessitats sobre el terreny. Llavors, una mica, comentar que fa 3 anys que treballem amb l'Ajuntament de Montornès, que és un ajuntament que em sembla que té una manera de treballar l'economia social i solidària que és transversal, i això és interessant perquè es poden generar moltes iniciatives des de diferents serveis, i treballar conjuntament des d'aquest grup impulsor de l'Ajuntament em sembla molt interessant, i per això intentem també donar recolzament en els llocs on diguéssim, plou des de l'Ajuntament aquest impuls de l'economia social. Llavors, només dir que seguirem treballant, que estem oberts a acompanyar qualsevol tipus d'iniciativa que es generi i que entre tots puguem unir-nos com a agents socioeconòmics que implanti polítiques transformadores i que ens encaminin cap al que deia l'Ivan, que seria aquesta nova economia per la vida. Ja està, no volia afegir res més. No sé si també se m'ha quedat una pregunta en el cap, perquè com que estem encara en eleccions americanes, jo no sé si l'Ivan voldria explicar l'experiència de Jackson, de Mississippi, per una mica posar un exemple d'un cas que pot ser il·lustratiu. Uau. T'atreveixes, Ivan, o què? Explicar una mica com... Ràpidament, us recomano que llegiu el seu llibre que hem traduït i publicat, diverses cooperatives. Es diu Jackson en revolta i és les comunitats, diguéssim, d'un poble del sud dels Estats Units, de prop de Nova Orleans, a Jackson, Mississippi, on precisament tenen un projecte integral de municipalisme, cooperativisme i assemblees populars. Són pobles, diguéssim, en població negra majoritàriament, on tota la riquesa estava en mans dels blancs, i des de fa unes dècades que estan promovent un canvi econòmic, polític i social al municipi, i l'economia social i solidària juga un paper molt rellevant tant en temes alimentaris com en temes d'habitatge o en temes d'economia circular, etc. I també, ells diguéssim que és un moviment social que té una vessant municipalista, tenen l'alcaldia, però també tenen la vessant cooperativista i organitzen assemblees populars als barris com a forma de participació i control social de tota aquesta activitat. Aleshores, com a model d'un municipi, de com transformar un municipi des de tot aquest punt de vista integral, em sembla molt fonamental. A més, introdueixen la mirada antiracista també, que cada vegada és més important tenir-la a casa nostra. I res, us animo a que descobriu la gent de Jackson perquè són un model inspirador i molt bona gent. Doncs gràcies a tothom. Ara ja per finalitzar, se'ns ha passat molt l'hora. Jo deia fa un moment que eren les 12 i eren 2:15. Llavors passem. Jo l'únic ja que faré serà intentaré fer una breu síntesi del que s'ha parlat durant aquest temps i intentaré llançar-lo amb qüestions que estem fent, amb el pla de treball que estem fent d'economia social i solidària. Segurament em deixo moltes coses. Us animo a les meves companyes que també estan aquí a afegir-les si creuen convenient, si me l'he deixat, però cal parlar del projecte del Cuidem-nos, parlar del projecte de Dones amb Talent. Jo definiria la xerrada d'avui amb una frase. Si poguéssim fer una frase, jo crec que podria ser per una economia per la vida i per polítiques públiques orientades en el bé comú. Crec que aquesta frase podria intentar resumir una mica
el que s'ha parlat. Doncs Ivan ens ha començat parlant de que havien de fer d'una sèrie de reflexions, de que eren canvis per buscar models socioeconòmics diferents. Són canvis a models socioeconòmics que estiguin més a prop de les persones, que hi ha una crisi del model actual. El model actual és el capitalisme i que aquest model està en crisi, el model productiu. Ens explica tant com que la crisi sanitària que tenim, que la crisi pandèmica que hi ha actualment i que aquest model capitalista no està aportant cap tipus de solució i que pensem en altres models econòmics que sí que ens podrien aportar altres solucions, com podria ser el de l'economia social i solidària. Ens ha parlat de les economies urbanes, que el desenvolupament econòmic ha hagut en diferents municipis a través d'una economia urbana basada més aviat en el lucre que pensant en el bé de les persones. Llavors ja ha començat a explicar una mica de com poden créixer altres municipis per poder fer una economia més social i solidària. Llavors s'ha parlat dels barris, que a molts barris creixen iniciatives. En aquest sentit, per exemple, a Barri de Montornès Nord, durant diversos anys han estat un grup de persones treballant molt el tema de la proximitat, l'atenció a les persones, intentant donar un suport i creant petits projectes. En la Marga ha estat allà a l'oficina del barri amb la Marta Pérez, hem estat fent projectes i creant iniciatives per donar suport a les persones del barri. El Viu Conviure, un projecte, no? I entre d'altres. Si vol, ella després vol comentar alguna cosa. També parlaves dels reptes de la pandèmia i de l'economia social i solidària, com iniciatives per promoure el consum de proximitat i la solidaritat. També que l'economia social i solidària és una manera de democratitzar l'economia a través de les xarxes comunitàries. Per exemple, la BEA, durant aquesta pandèmia, o el grup que treballa amb la BEA, també han estat amb el projecte del Cuidem-nos Montornès, com han fomentat el voluntariat, han estat fent mascaretes i donant suport a les persones que ho podien necessitar durant aquest temps de crisi. Després també comentaves el suport al teixit econòmic i local. Que l'administració ha de canviar les polítiques econòmiques i a una escala més local. Relocalitzar, a través d'agrupar espais de coproducció política, relocalitzar l'economia, fer una economia local. Llavors també hi ha un altre projecte, que en aquest moment hi ha unes dones que és un grup de dones que estan, per una banda, detectant necessitats que puguin haver al municipi, desenvolupant projectes d'economia social. Se'ls està més que res, fonamentalment, s'està donant una formació i oferint l'oportunitat de poder crear alguna iniciativa de caràcter social i d'autoocupació, si fos el cas. Però l'objectiu és que aquestes dones puguin, d'alguna manera, veure que existeix l'economia social, que puguin fer xarxa i poder crear comunitat. Aquestes dones, per exemple, algunes d'elles estan donant suport al grup, al Cuidem-nos Montornès, o també estan donant suport als comerços locals. Parlaves també que cal fer una transició ecosocial de l'economia local. En aquest sentit, parlaves de la mobilitat sostenible. A la Fira també tenim un que s'ha comentat, on es vol donar a conèixer la possibilitat de poder fer en temes de logística, poder crear alguna cosa relacionada amb la mobilitat sostenible i la logística. I jo, per la meva part, aquesta molt breu síntesi, intentar relacionar-lo amb el pla de treball. M'he deixat moltes coses, però he intentat fer una mica de resum. No sé si algun de les meves companyes o el mateix regidor vol afegir alguna cosa. Sí? En tot cas, agrair a tothom l'assistència, la participació. Moltes gràcies, Ivan, per la teva xerrada, per les teves reflexions, convidar-nos a pensar en moltes qüestions molt interessants des de l'àmbit de l'administració i coses que podem aportar al bé comú i a la ciutadania. No sé si vols dir alguna cosa finalment, Ivan. No, moltes gràcies a totes i tots per la feina que esteu fent. I, en tot cas, us puc deixar el meu correu electrònic si necessiteu alguna
aprofundir en una qüestió o a través de la gent de l'Ateneu Cooperatiu doncs que estic disposat a seguir xerrant, perquè gent per privat m'està saludant, l'Eusema, diversa gent, doncs... El xat. Sí, pel xat. I en tot cas, que si voleu us deixo el meu correu electrònic i qualsevol pregunta o aprofundiment doncs que estem en contacte i moltes gràcies i molt bona feina. Merci. Doncs per part nostra ens agradaria tornar a tenir-te amb nosaltres en un altre moment, no sé si una altra fira o una altra xerrada, no sé, ja veuríem, però ara que em puc contactar amb tu, doncs poder continuar aquestes converses. Per la resta, donaríem per finalitzada ja aquest acte i convidar a les persones assistents, invitar-les a que continuem en la fira, en els propers actes de la Fira d'Economia Social i Solidària que us hem fet arribar. El proper acte serà el dia 12 de novembre, on la Marga Bernat, tècnica d'educació, ens parlarà de les cooperatives escolars i dels projectes que han portat a terme aquest any 2019-2020 amb el projecte COEMA. A l'acte central, que serà el dia 22 de novembre, doncs, es parlarà del comerç local i repartiment a domicili. I finalitzarem amb el dia 27 de novembre amb finançament comunitari i bones pràctiques, on un grup de dones amb l'Ajuntament en Goteo, aquestes dones ens explicaran una mica el resultat de la seva formació sobre emprenedoria social i iniciatives comunitàries que han elaborat. Moltes gràcies a tothom. Adéu, merci. Adéu, una abraçada a tots i totes. Una abraçada. Adéu, gràcies. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu, gràcies.